Gràcies, presidenta. Bé, bon dia a tutti, els presents que són a Sinau en palco, i a tutti els diputats i diputades, conseller, consellera, conseller. Començo amb agraïments. El primer de tot, el més gran, et relato, a Ferran Civit. Ha deixat tantes energies així en aquesta llei, en la negociació, que si siguessin energies que emeten gas i efecte hivernacle, hauríem acabat amb el planeta. També a tutti els altres diputats i diputades que han participat en aquesta ponència de llei. Ha estat molt agradable treballar amb tutti vosati. Pensi que hem creat un grup que ha estat molt divertit i que hi ha hagut un bon intercanvi de debat. I jo valori l'experiència molt positivament. Agraïsqui també a totes les organitzacions ecologistes, moviments socials i professionals en defensa del medi ambient, veri-vos les veigui per a Sinau en palco, per totes les recomanacions que mos han anat en la ponència, veres-vos les haguem entrat en la llei, i jo penso que el treball ha estat bo. La gran majoria les haguem incorporat en aquesta llei. I un agraïment especial a Salvador Lladó i Marc Cerdà, que són les dues persones que han treballat amb jo des de la CUP Crida Constituent, sense ell, sense les seves valioses aportacions, sense el treball que ho emet, no hauria pogut avançar tant com ens hauria agradat. Gràcies, Salva i Marc. Rebrembam, conseller, que era la primera llei d'Estat que s'entrec en aquesta legislatura. I aquestes són les paraules que utilitza que vostè entra presentant-la just així en aquest ple de Parlament. I ha estat, era darrere, pràcticament, que aprovaran. Un any i mig, més d'un any i mig de debat intens, long. I jo penso que ha estat tan long degut a les enormes mancances inicials que presentau el text. Els principals, tant usat i que eren línies vermelles, era que no hi havia objectius clars, hi havia objectius generals, i no era una llei vinculanta. Era una declaració de bones intencions, però no era vinculanta. I era una causa descafeinada. I quan una causa no era vinculanta, era voluntària, no sé si era incidència que ens hagués agradat. Més fins final, jo penso que ho hem canviat en força contenti del resultat. Avui anunciem que després d'hores i hores de treball, de debat, de reunions, hem arribat a aquest acord per aprovar-la, que hi ha un acord que vam explicar ben de ple de pressuposti, on el govern es comprometeix a tirar endavant els fons de canvi climàtic i haver-hi elements de fiscalitat ambiental que nosaltres trobàvem imprescindibles entre justament d'aquesta llei, que sigui la llei vinculanta, que hi hagi efectes obligatoris sobre les empreses, les persones i el govern. I també entre dotar-la de recursos econòmics, entre poder complir els objectius que en la llei ens fixaven, perquè si no ho hem sols, si no hi ha uns recursos econòmics al darrer, i molt difícil a complir els objectius. He parlat molt de canvi climàtic, eixem molt poc, parlàvem molt, però eixem molt poc, escenificàvem molt, i no trobàvem el dia de metes, mesures contundentes en lluitar contra el canvi climàtic. Nosaltres no estàvem disposats a permetre que tot quedés un cop més en una polida foto sense conseqüències immediates. Primer, perquè el canvi climàtic és un problema greu, sense que vam molt tard. El temps de reaccionar s'està acabant i, a més, també s'acaba aquesta via de bones intencions, serà poca voluntat política de modificar un model econòmic depredador de l'entorn i que conduís a un carrerón sense gestió a nivell ambiental. En segon lloc, perquè les classes populars no són que d'aquest país, sinó globalment, són les més afectades per el canvi climàtic. Era AME, era pèrdua de llocs de treball, les migracions climàtiques, les condicions de vida més dures, era pobresa energètica.
etcètera, etcètera. I, per tant, defensar que hi ha proposta forta i transformadora en la lluita contra el canvi climàtic i també lluitar contra les desigualtats socials. En tercer lloc, per tal de no separar la lluita contra el canvi climàtic per separar la lluita contra el canvi climàtic de la imatge idealitzada d'ecologista, conservacionista, naturalista, de vera manera amassar-la amb la lluita per un món que sigui equilibrat social i ambientalment, lliure de desigualtats i capaç de garantir el futur a les noves generacions, ho hem apostat per aquesta llei. No hi ha qüestió dels ecologistes, sinó hi ha qüestió també de justícia social. En definitiva, volíem eliminar aquests tics antropocentristes, bastir noves sobiranies de millor capacitat de decisió col·lectiva que ens permet garantir la supervivència de l'espècie humana tal com la coneixem. Això no seria possible si no som capaços de mantenir aquestes condicions climàtiques i els ecosistemes tal com les coneixem ara. En quart lloc, perquè volem que Catalunya lideri a nivell europeu la transició cap a una economia verda, apostant pel decreixement, apostant pel canvi de model econòmic depredador. Tot això hem conscients, hem molt conscients, que això no et podrà més sense els ciutadans, sense la ciutadania. I així ens hem de conscienciar tutti. Aquesta llei és de tots i cadascun de nosaltres, de tots els ciutadans d'aquest país. Pensem que amb aquesta llei obrim una nova etapa, una etapa on aquella frase que repetim molt i apliquem poc que comença a prendre sentit amb aquesta llei, aquella frase de qui contamina paga, en aquest cas qui emet gasi a efecte hivernacle paga, fins final podem dir que serà veritat. Un cop se desenvolupa aquesta llei, aquesta frase, el que contaminarà pagarà. I això que pagarà, ja que ho he criticat molt, era fiscalitat, no ha una voluntat merament recaptadora. És lluny de tot això. Això que se paga anarà a fons climàtic, a potenciar la transició energètica a nivell de país i a nivell de persones. Ell i una mesura són mesures de redistribució dels diners. Els que més contaminen per a justícia ambiental i social contribuiran a lluitar contra el canvi climàtic. El govern ha un any en organitzar aquest fons climàtic i com es distribuiran aquests sous que des de ja mateix anaran a parar. Ho hem aconseguit moltes causes, ho hem ampliat, actualitzat les dades d'escalfament global, ho hem ajut informació dels tractats de París, absent en projecte inicial, ho hem explicat les limitacions del mercat de permisos d'emissió europeu, ho hem introduït que l'objectiu català és arribar a una societat neutra en emissions de carboni en l'any 2050, objectius en entremiell. Ja ho hem dat a la llei un caire no autonòmic. Ja ho hem marcat objectius concrets. Uns objectius que de poc servirien sense els utensils concrets. En vam destacar diversos ràpidament. El primer, ja s'ha dit, el pressupost de carboni. Nosaltres les hem considerat claus, les hem considerat una línia vermella durant les negociacions, perquè sense límits clars de disminució d'emissions, era resta per sentit. Són bones paraules. Era llei merque els límits concrets i també els terminis en taec possible. Era segona mesura, ecoetiquetatge. Saber quantes emissions ha de besuny i la fabricació d'un producte i que això sigui indicat en l'etiqueta quan l'anem a comprar, quan l'anarem a comprar, ell hi ha mesura de conscienciació, més ell també hi ha mesura d'estimulació dels productes de proximitat i d'un model econòmic que sigui local i ambientalment sostenible. Tercera mesura, paquet de mesures, la fiscalitat ambiental. Taxes vehicles, la taxa a les activitats econòmiques i la taxa als grans barcos. Sense aquestes tres taxes, sense aquestes mesures de fiscalitat,
aquesta llei seria una llista, una declaració de bones intencions, perquè no hi hauria, i no hi ha, adelant d'aquestes taxes, un règim sancionador. A res controla que se complissin o no se complissin els objectius. I, per tant, era l'única manera que ho hem trobat entre dar-li aquesta vinculació a la llei i amb aquestes taxes. Més enllà, també, d'eliminar tots aquests acords voluntaris i que tota la llei sigui vinculant. I així, ell, des d'on era CUP, ha fet més pressió en que tots els nostres esmendaments siguin respectats i transaccionats. I això ha fet allongar les negociacions moltíssim i tot suent ha fet aperillar acord. En molts moments l'acord era complicat, més fins final era inclusió en les disposicions addicionals d'aquest impost després de molta guerra ha fet que poguéssim donar suport a la totalitat de la llei de canvi climàtic. Els imposts encara s'han de negociar a detall. Són dues disposicions addicionals, més que s'han de negociar a detall, més les línies bàsiques són satisfactòries, tot i que no són, òbviament, el que volia era CUP inicialment, però com que també hi ha un marge de negociació, de debat, hem aconseguit arribar a un acord entre mi i entre el que demanava era CUP i el que volia el govern. I tu, gràcies a diputat Ferran Civit, que ha sabut un xinyau de negociador entre mi i dels dius. Com a diria, també hem crítics. Hi ha moltes parts de la llei que no ens agraden. Els capítols 2 i 3 d'adaptació a canvi climàtic i polítiques sectorials, com a diem, ell hi ha declaració de bones intencions, hi ha darrere de l'auta. Per tant, hauran de seguir amb molta atenció com s'implementen les mesures d'adaptació, les polítiques en sectors interrelacionats degut al canvi climàtic. Això serà complicat, serà long, tot el govern s'ha d'implicar, totes les conselleries s'hi han d'implicar i ja veurem com a tirar endavant. Adelà, votarem en contra, demanarem votació separada de veri articles com aquest que d'haurí ser a porta als trasbassaments entre conques hidrogràfiques. És molt disgustat que no hi ha llei de canvi climàtic i hi hagi un article, un apartat que d'haurisque era porta a trasbassament entre conques hidrogràfiques. Això existís. També n'hi ha llaute que també votarem en contra perquè planteja la renovació de part de vehicles sense plantejar en aquesta reducció era reducció del nombre de vehicles. Ell ha dit que canviem de vehicle però no reduïm els vehicles i no apujam la mobilitat en transport públic. I un tercer que votarem en contra, ell aquest que encara permet aquesta paraula que s'han inventat que és valorització energètica de residus, que en realitat vol dir incineració, i que no hi ha llei de canvi climàtic, pensant que això ja no hauria d'existir. Més encara hi ha aquí en apartat de residus. Encara se continua permetent aquesta incineració. Hi ha d'altres articles que aquests són insuficients i estan molt contents, com aquest article que fixa el 2027 com a gran de barrament total i definitiu de centrals nuclears. Fins final. Que ho hem aconseguit en una llei que se digui que l'any 2027 no hi haurà cap central nuclear en Catalunya que sigui encara d'oberta. Això ens és molt content. Amb aquesta llei hem un pas en recuperar la sobirania energètica, hem un pas en considerar l'energia com un dret, com un ben comú, hem un pas en fixar un futur que sigui 100% renovable, hem un pas també en parlar d'un país neutre en emissions, hem un pas de cara a parlar de l'autoconsum energètic, hem un pas en imaginar que que la república també pot ser sostenible. Amb això, moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora Boya.